Són les 8 de la vesprada i els col·legis electorals de la ciutat tanquen les seues portes després d'una llarga jornada electoral. Comença el recompte de vots per saber els resultats d'aquestes eleccions municipals i autonòmiques. Després d'una llarga jornada electoral que ha començat a les 9 del matí, a les 8 de la vesprada han tancat els col·legis electorals de la nostra ciutat. Acte seguit s'han afegit els vots per correu i han votat els membres de les meses electorals, interventors i apoderats. Bueno, ha sigut molt tranquil, no ha hagut ninguna incidència de res i la gent ha votat pues, sobretot més de matí que després. Després ha sigut molt més xocoteta la influència de gent, però bé, sense problemes. Sobretot ha sigut de matí, de 12 a 2 ha sigut el que més gent ha votat. Després ha sigut poquet a poquet. Bueno, anem a primer a obrir les locals, anem a destapar els vots i anem a anar repartint-los per cada un al partit que li correspon i després sumaran i ja està. El recompte de vots s'ha encetat amb les eleccions locals, amb la urna dels sobres blancs. Apoderats i interventors han supervisat en tot moment el procediment per constatar que tot està correcte. Bueno, pues, la meva funció principalment pues, és estar mirant un poc les papeletes, que estiguin totes al puesto, que estiguin els casilleros bé, que no n'hi hagi ninguna cosa rara. I de moment ha sigut un dia tranquil, i la participació de la gent crec que ha sigut prou bé, crec que és un 62% el que ha participat la gent i ara pues, estem comptant ja a veure a l'espera de resultats, ja a veure com eixirà tot. Doncs jo crec que ha estat molt normalitzat, em sembla que hi ha hagut una molt alta participació, com sempre això és una festa de la democràcia, la gent jo crec que ja ha decidit el seu vot i ara només es queda fer el recompte. Aquesta vegada em sembla que ha sigut molt escalonada. Sí que és de veres que ha vingut més gent de matí que per la vesprada, però també ho trobo que és normal. Però no ha sigut aquests colps de gent com altres vegades que es venia a colps, sinó que ha sigut un goteig continu en una participació molt, molt alta. Bé, la nostra funció és fer un poc d'ajut als interventors i al mateix temps de control de que no es produïsca ninguna incidència ni ninguna cosa que pugui anar en contra de les normes electorals. Pel que fa a la participació, ha sigut molt similar a les eleccions de 2011. A les 6 i 12 minuts de la vesprada, la participació, segons dades oficials del Ministeri, era del 58,45%, mentre que en 2011, a la mateixa hora, la participació va ser del 58,23%. Les primeres dades de resultats no s'han fet esperar. Amb el 40% de vots escrutats, els resultats són els següents. PSOE, 10 regidors. Partit Popular, 5 regidors. Compromís, 3 regidors. Gent per Cullera, 2 regidors. I Ciutadans, 1 regidor.